Bueno, a Bogotá el Nadal es bastante semblante al de la resta de gran ciudad, pero os explicaré cómo es el Cap d'Any a Villavicencio, el poble del meus avis i Mare, una petita ciutat situada a la regió entre el peu del monte, els Andes, i els Llanos, que té molts rius que baixen de les muntanyes. Yes, sí, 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 de las montañas. Allà, a la nit del 31 de desembre, la gent treu el carrer, la sala, les cadires, les taules, l'equip de música i va a saludar els veïns i amics desitjant un feliç any. Ofereixen aguardent o vi o un plat de caldo de pollastre i galetes pels nens que juguen per tot arreu. Els jocs ballen i la gent gran parla i veu. Al clarear pugen el cotxe amb l'olla gran per preparar el sancocho. Els nens corren al riu a banyar-se, les dones a cuinar, els homes encenen el foc i ajunten pedres per fer una piscina per als nens. Després, tremolant de front i amb la pell arrugada com una pansa, mengen tots junts un plat de sancocho calent. Per acabar, un darrer capbussó al riu, deixant que l'aigua s'emporti el passat y rebent la bendición del noi. Eso es todo. Moltes gràcies.